Si vols crear una nova activitat dins de l'aula, el primer que hauràs de fer és anar al menú d'edició de l'aula. Com el que volem és crear una nova activitat, premerem el botó Afegir una activitat. Ens sortiran una sèrie de quadres de text que haurem d'omplir amb la informació necessària. El títol, la data d'inici, la data d'allotjament, la solució. A més, tindrem uns altres quadres on podrem incloure la descripció i l'enunciat de l'activitat, els objectius i competències. Si en algun moment hi ha algun quadre de text que creus que no és necessari, pots eliminar-lo prement la icona de la paperera. Si el que vols és afegir un quadre de text o una nova eina associada a aquesta activitat, prem el botó d'afegir recurs a aquesta activitat. De la mateixa manera, si vols canviar l'ordre en què apareixen els quadres de text, pots arrossegar-los i posar-los allà on vulguis. A més, podràs seleccionar quins materials estan relacionats amb aquesta activitat.